un cicle de conferències que vam deixar tancat per mort del confinament en el mes de març, que s'havia iniciat amb una ponència ja, i de qualsevol manera el reprenem. I també incorporem a mestres i professors que venen del CEP de Manacor i que, bé, ara la Maria Lida Barceló, directora del CEP, vos donarà un poquet la benvinguda per la part docent o per la part de formació. I un poc és això, crec que juntem avui periodisme i escola, que són dos eixos fonamentals de país de normalització lingüística com a país. Endavant, Maria Lida, tot teu. Molt bé, benvinguts i benvingudes a tots. Moltes gràcies per ser aquí. En bon divendres, com diu en Sebastià. Que és una hora una mica d'estar per casa, però com que estem per casa, el que vos volia dir jo, simplement vos volia donar la benvinguda, no me vull allargar perquè tenim una ponència que serà prou interessant, però sí que vull aprofundir un poc amb això que en Sebastià insistint en aquest tema de llengua, de normativa lingüística, des del CEP de Manacor per estar-hi pendent. Perquè observam una certa relaxació perdoneu, no sé si me sentiu o no, perquè he perdut la connexió per un moment. No sé, bé, si me sentiu bé, no m'ho vull allargar gaire perquè ara amb aquesta interrupció encara serà pitjor. Bé, simplement això, que benvinguts sigui aquest cicle del CEP de Manacor. Compartim objectiu en l'Escola Municipal de Mallorquí i estem molt contents de poder col·laborar amb ells. Evidentment, tenim unes diferències normatives i burocràtiques per fer la nostra feina, però intentant polir perquè puguem coincidir tant docents com professionals no docents, però que també estan interessats i que també tenen com a motiu important, com a pretext important de la seva feina, el tema de la llengua. I llavors, benvinguts, i a més recordar-vos una coseta, i és que de dia 16 a dia 23, quan acabi el cicle de gener, podríeu fer, el que hauríeu de fer el portal del personal, el qüestionari del portal del personal. Això és tot. Gràcies. Margalida. Bon vespre. Me sentiu? Sí? Bé, bon vespre a tothom. Primer de tot, reiterar, com han fet els meus predecessors, els agraïments tant a tota la gent que ha fet possible que aquest cicle s'hagi reprès d'aquesta forma virtual i també pionera a dins l'àmbit de la formació a Mallorca. I sense més preàmbuls, vos explicaré un poc com funcionarà aquesta ponència d'avui, aquest col·loqui d'avui. Abans d'això, però, voldríem remarcar-vos, en nom de l'Escola Mallorquí, que no heu de passar pena
per la qüestió de l'assistència, perquè el programa a través del qual, o la plataforma a través de la qual fem aquest col·loqui, ja registra la presència i la participació de cada un dels assistents. Per tant, no passeu pena per les signatures ni per cap altra qüestió formal d'aquest tipus, perquè queda resolta a través de l'aplicació telemàtica. Així, doncs, començarem presentant els tres participants d'avui. Són en Miquel Serra, actual director del diari Última Hora i director fundador del diari de Balears dins el marc del grup Serra, un diari que va ser pioner en la premsa diària en català a Mallorca. Després tenim Enric Borràs, actual director de l'Ara Balears, que podríem dir que és el fill, la publicació que ha vengut després de Diari de Balears. I, finalment, tenim Gabriel Mercè, director de La Veu de Sóller, una publicació de l'àmbit de la premsa forana, segurament la més potent que hi ha, un setmanari amb un volum tant de subscripcions com d'impressió com de vendes de publicitat que faríem veure a qualsevol. I aquests són els tres directors que avui tenim amb nosaltres per parlar de la dificultat o de les circumstàncies que enrevolten l'escriptura de premsa en català a Mallorca. Vos he de dir també, perquè els conec tots tres personalment, que són tres directors de batalla, que són tres persones que estan a peu de redacció, que són a dins la redacció, que viuen el periodisme i que, a més, el transmeten amb passió i amb professionalitat, com no podria ser d'una altra manera. Per tant, dit tot això, començaríem amb la primera pregunta. Nosaltres ho estructurarem d'aquesta manera. Hi haurà 5 blocs de preguntes. Demanem als tres ponents que siguin prou breus en cada una de les respostes, que no reiterin continguts que ja hagin sortit o que ja s'hagin tractat, si no és per discrepar o per posar la seva opinió confrontada, diguem. I jo, com a moderador, només introduiré el bloc de preguntes. És a dir, jo vos introduiré el primer bloc, posaré l'ordre dels tres ponents, l'ordre d'intervenció, i cada ponent se donarà pas a l'altre. D'acord? Per tant, entrem en matèria. Considereu, vosaltres tres, Enric, Gabriel i Miquel, considereu que tenim un model de llenguatge periodístic escrit prou sòlid i fixat a Mallorca? Quines dificultats heu tingut per aplicar-lo en els vostres mitjans? Quines mesures heu pres per fer-ho? Heu contractat assessors lingüístics? Heu elaborat un llibre d'estil? Com ho feis? Podrien intervenir per aquest ordre Miquel Serra, Enric Borràs i Gabriel Mercè. Moltes gràcies. Hola? Me sentiu? Sí? Bé, bon vespre. I abans de res me sap greu no poder ser a Manacor com estava previst per veure moltes les cares, perquè sempre les coses flueixen d'una millor manera que no a través de pantalles. Quan vam començar el Diari de Balears, el gran problema que ens va plantejar precisament era aquest que Antoni ara exposava. És a dir, el català és una bona eina per poder transmetre informació periodística i professional. Nosaltres sabíem que la premsa forana l'emprava. També hi havia el Diari Avui, però el Diari Avui, el model que tenia, no ens acabava de convèncer. I vàrem anar al Segre, me'n record, quan vam començar l'any 1995, a veure quin model
diríem, de llenguatge periodístic empraven. I quan van començar a treballar en català, van passar de Baleares, el diari de Baleares en català, me'n record que tenien molts dubtes damunt la consistència de la llengua per poder transmetre les informacions que volien transmetre i de la manera com ho volien transmetre. Van passar molta de pena i al cap d'un parell de setmanes he de dir que ens vam donar compte que la llengua nostra funciona perfectament. Tots els registres que volem utilitzar des d'un punt de vista professional, efectivament, funcionen molt bé. Fins al punt que el català dona també autenticitat al missatge. Jo me'n record que cap a l'any 1990 en Biel Canyelles va fer una crida a favor, en contra de la metròpoli de Madrid i a favor, en certa manera, de la independència fiscal de Mallorca. I nosaltres, el diari Baleares, en castellà, van fer molt d'editorials i van fer molt de costat. I la veritat és que pareixia com a tot fals, en Biel Canyelles defensant unes coses i el diari de Baleares, que venia del moviment en castellà, defensant també la independència fiscal i altres tipus de sobirania. Això, quan ho van fer en català, va ser molt diferent, perquè la consistència, la direcció del missatge és efectivament potent. No és el mateix dir això en castellà que dir-ho en català. I la nostra llengua funciona perfectament bé a l'hora de poder traslladar informació professional, informació des d'un punt de vista clar. Jo ho dic ara per ventura farà rialles, perquè estem l'any 2020 i clar, tot això ja ho sabíem, però l'any 1995 no ho sabíem. I en aquest sentit ja dono la paraula a en Enric, que és el continuador d'aquella història, perquè pugui seguir dient el que jo crec que és una evidència, que la nostra llengua funciona perfectament. Enric? Ara. Hola, bon vespre a tothom. Jo també hauria agraït que fos en directe, però bé, això em permet estar a la redacció el dia que tenim tancament i em facilita una mica les coses. O sigui que, en tot cas, moltes gràcies per convidar-me. Serà un debat interessant, no ho dubto, i ja ho és a la primera pregunta. Jo he treballat sempre en català. O sigui, he tingut la sort que aquest dubte que comentava el Miquel no l'he viscut, perquè soc d'una altra generació i perquè ja vaig començar treballant en un mitjà en català, que era VilaWeb, després vaig venir a parar aquí al de Balears i he continuat circulant. Llavors, no he tingut mai cap dubte que el català és una eina perfectament apta i, a més, que té l'avantatge de la proximitat amb el nostre lector i aquestes facilitats que no té l'artificiositat de parlar en castellà a un públic que majoritàriament és catalanoparlant, que sempre posa un punt de distància que dificulta les coses. Per tant, el català i aquí, a Mallorca, també, sense cap mena de problema, és un idioma més que ben preparat per això. Hi ha dificultats? Sí que n'hi ha. Sempre n'hi ha hagut, per tant, amb tot té les seves coses. Una de les coses que tenim en català és que hi ha molta més gent de la que sembla que es pensa que és experta i que ens pot dir absolutament com hem d'escriure les coses i com s'ha de fer què, aquella paraula va així, no va així, etc. Llavors, a partir d'aquí hi ha molt camp per córrer, però sí que és una eina més que apta. Sempre ens hi hem trobat còmodes. No m'imaginaria treballar en una altra eina en un lloc com Mallorca. No vol dir que no hi hagi altra gent que ho pugui fer, és evident, però sí que considero que és una eina completament útil. No hi afegiria res. Vull dir que ja estic bé. Bueno, me pareix que me toca a mi. Me sentiu, no? Me sentiu? Sí, perfecte. Sí. Perfecte. Bé, bon vespre a tots i una salutació especial a en Antoni, a en Miquel i a en Enric
i un agraïment a l'Escola de Mallorquí per aquesta convidada i per l'oportunitat avui d'expressar-me en aquest col·loqui. Veu de Solla té 31 anys i en aquell moment encara hi havia una mica el dubte de com escriure. Si escriure en salat, si escriure en literari, i bueno, quan vàrem arrencar la nostra publicació vàrem optar per una cosa que ara faria gràcia, segurament, que era per l'article literari. En aquell moment hi havia molt de dubtes. I les coses han canviat molt, han anat evolucionant i crec que ja en aquest moment ningú ha cap dubte. Jo no crec que el model de llenguatge periodístic hagi de ser molt diferent que el model de llenguatge d'una escola, d'un llibre que s'escriu, d'una obra de teatre. No crec que hagi de ser tampoc molt diferent. Ha de tenir un registre formal, però ha de ser proper a la ciutadania. El que sí que feim de tant en tant és introduir paraules, o ens n'adonem que hi ha paraules que no hem emprat mai. La d'aquesta setmana és el cribratge, que no cribatge, sinó cribratge. I segurament hi ha lectors que se pensen que han comès un error, segurament nosaltres l'hem estat cometent durant les setmanes prèvies, però aquesta setmana hem aclarit que s'escriu d'aquesta forma, amb una R intercalada per allà al mig que molts no ho utilitzàvem. Per tant, de qualque forma anem construint, anem aprenent setmana rere setmana. Toni ens demanava si han contractat qualque vegada un assessor lingüístic. Hem de tenir en compte que els mitjans de premsa forana són mitjans molt petitons, quasi familiars, amb poques eines, per tant, cadascú se n'ha de cuidar de revisar els seus propis textos i que el tancament de la publicació, tot i que tenim una setmana de temps per fer-la, en el final s'acaba fent en molt poques hores i en el final. I els mitjans de comunicació que ja no són en paper, sinó que són digitals, bueno, aquí ja hi ha una cosa de volar i de publicar, de pitjar la tecla perquè se publiqui l'article el més aviat possible. Per tant, és el propi periodista el qui s'ha d'espavilar i ha de fer els textos ja totalment correctes, vull dir, sense necessitat que una altra persona després hagi de fer una uada. I això seria la meva resposta. Molt bé, moltes gràcies a tots tres per aquesta capacitat de síntesi. Efectivament, Gabriel Mercè ha estat l'únic d'estes que s'ha referit a la qüestió dels lingüístics. I això és allò que volíem abordar una mica més profundament a la segona de les qüestions. Quina penseu que ha de ser la funció que han de fer els assessors lingüístics? I l'altra, encaixada amb aquesta, és si estan preparats els professionals del periodisme, els periodistes i les persones que escriuen en els mitjans de comunicació per escriure en català de forma correcta i sense la necessitat d'aquesta crossa, entre cometes, que seria la figura d'un assessor lingüístic. Quin seria per vosaltres, finalment, el paper ideal d'aquests assessors lingüístics? La revisió completa del text per part del grup d'assessors lingüístics que hi pot haver, la revisió parcial aleatòria del text i el marcatge d'una línia o d'un llibre d'estil, o l'absència total de revisió, que significaria que els periodistes no necessiten ningú que els guiï lingüísticament. Com que en Biel ja havia tractat una mica aquesta qüestió, Biel, si hi vols afegir qualque cosa més, te donarem el primer torn a tu i després continuarien Enric i en Miquel Serra. Moltes gràcies. Sí, veig que m'he anticipat una miqueta, però, és a dir, jo el que penso que se pot fer és que cada periodista ha de ser responsable de la seva pròpia producció, no? El que sí que tenim és que de vegades rebem textos que
de persones externes, de col·laboradors, en el nostre cas, que no són professionals, sinó que ens ajuden, col·laboren amb nosaltres, que sí que s'han de revisar, i això és una cosa que faig jo personalment. No? I després hi ha la publicitat. En publicitat també ens n'adonem que de vegades ens arriben unes publicitats fetes un poc d'aquella manera, amb incorreccions, amb faltes i això. Quan ens n'adonem compte i quan tenim l'oportunitat de fer-ho, suggerim a l'anunciant que li faci una mica de revisió i que, no sé, de qualque forma ens sentim també responsables, no? I si hi ha temps, procurem que això se resolgui. Seria això. Gràcies. Bé, jo em reservava per parlar-ne ara. Nosaltres tenim 3 assessores lingüístiques, un llibre d'estil preparat i, a més, ara hem incorporat una novetat que ara us comentaré cap al final. Des del meu punt de vista, els assessors lingüístics són imprescindibles. I tots els continguts, tots, s'han de revisar. Per què? Entre altres raons, però és una de les principals, perquè els professionals no surten ben preparats. Ni aquí, ni a Barcelona, ni a València. El català és un idioma que no s'ha acabat de normalitzar, s'han fet moltes passes, però encara hi ha molta feina per fer i encara s'escriuen amb faltes. Tots els textos que es publiquen al setmanari passen una revisió periodística, que és d'estil i de contingut, que allò s'adeqüi a la nostra línia periodística, i després passen una revisió lingüística. Com a mínim, aquestes 2 revisions. Tots els textos que es publiquen a la web, és veritat que cal prioritzar la immediatesa a la web i nosaltres som un setmanari en paper i una web que fem bastants continguts cada dia. S'intenta que tots, a vegades pot ser que se'ns coli algun quan publiquem algun article en hores intempestives, com a la 1 de la matinada o a les 12, els lingüistes tenen uns horaris i han de dormir i menjar també, però en principi tots es revisen. El que passa és que es revisen a posteriori. A Barcelona, la nostra marca germana, que és l'Ara de Barcelona, ja han fet un pas endavant en aquest sentit i la major part de temes que publiquen a la web els revisen periodísticament i lingüísticament abans de publicar-los. A no ser que siguin d'immediatesa urgents, d'última hora, que llavors es revisen a posteriori, però immediatament es prioritzen. Nosaltres no tenim els recursos per fer això de moment, però sí que el que fem és que publiquem i després l'assessor lingüístic estigui de torn, de guàrdia en aquell moment, doncs s'ho va mirant i va corregint els articles que li van entrant en cua. Sobre això, ho he comentat abans, els periodistes, des del meu punt de vista, no surten ben preparats de la facultat, hi ha molta feina que s'ha de fer després i es va fent. Per això, una de les coses que hem incorporat nosaltres des de fa un parell de mesos són classes de català. Pot semblar estrany, però la Margalida Rosselló, que és la nostra cap de lingüistes, fa cada dimarts, abans de la reunió de temes per preparar el setmanari, una classe breu analitzant els errors que cometem més habitualment com a redacció i fa un seguiment personalitzat de cada un dels periodistes. Ens el fa a tots, vull dir, jo també hi participo i tots els que escrivim al setmanari i a la web. I està funcionant bé. Ja hem començat a notar millores, tot i que fa molt poc que ho fem. És una experiència i una manera de fer que jo no m'he inventat, que vaig veure que feia VilaWeb, pel que sé ho continuem fent i que vaig aprendre molt i que resulta útil. Un periodista que no continua aprenent llengua fa passes enrere. Llavors, és important avançar una mica en aquest sentit. I hi ha moltes maneres de continuar aprenent la llengua. Una és llegint, però també continuant millorant-te tu mateix i a través de les classes de llengua que fem cada setmana creiem que és un bon mecanisme i anem millorant. Tot i així hi ha dificultats. Els lingüistes, evidentment, estan a sobre dels continguts. Si se'ls escapen, per exemple, és més fàcil que se'ls escapin tuits o publicacions a Facebook que no són tan fàcils de controlar tot el que es publica allà. Tot i així, estem més al cas. Si rebem cap menció d'algú que ens avisa que alguna cosa està malament i tenim cap dubte, ho consultam, etc. I, evidentment, els lingüistes sempre estan al peu del canó perquè qualsevol dubte que tinguem a l'hora de publicar una notícia, això els demanar abans de publicar-la. Però per mi la seva funció en català és imprescindible. No ho sabria dir en castellà perquè no hi he treballat mai com a periodista en castellà, però en català no concebo treballar en una redacció on no hi hagi associació.
Miquel Serra, no te sentim. Jo ara te veig, però no te sentim. Hola, ara sí. Ara sí. Bé, jo estic d'acord en el que diu en Enric, especialment amb el tema de la formació dels nous periodistes. Quan venen, clar, tenen una base, però realment els que feim els periodistes som les redaccions dels diaris, els que els ensenyam totes aquelles coses que, evidentment, ells no saben, no? Jo, com que tinc una doble experiència, sí que vos puc comentar una cosa que per mi és significativa. És a dir, el català, utilitzar el català no és el mateix que utilitzar el castellà. Són dues coses molt diferents. I en un sentit especialment. El català m'ha llançats. Jo ara, en Enric parlava de la Margalida Rosselló, jo vaig fer feina amb ella, i és que de 10 anys del Diari de Balears li vaig demanar: escolta, Margalida, ara tu quin nivell de català te sembla que tenc jo? Jo vaig estudiar català 2 anys a la universitat quan estudiava periodisme i ja feia 10 anys que escrivia i que llegia. I em va mirar i em va dir: tu tindries el nivell B. Dic, hombre, C no. Em diu, no, C no. Dic, ostres, això te toca molt la moral, no? Perquè, joder, si jo que som el director del diari tinc un nivell B, ja me diràs tu. Clar, si jo som el director del diari i tinc redactors, ja me diu, vosaltres, els redactors, quin nivell deuen tenir? A no ser que siguin filòlegs, els periodistes, nosaltres transmetem informació professional. Nosaltres agafem informació i la transmetem, és la nostra feina. El llenguatge, la llengua que empleam, és important, però també és secundària, perquè l'important és poder transmetre informació. Clar, tot això són hàndicaps realment importants. En canvi, amb el castellà passa una cosa totalment contrària, i també vos ho he de dir. És a dir, en castellà, a part que els correctors automàtics, quan tu els passes, són molt més, estan més afinats que els de català, tenim un corrector. El diari Última Hora en castellà, un. El diari de Balears en tenien 3. Van començar amb una. Van començar amb un perquè vaig voler començar amb un perquè vaig pensar, si posem més correctors, ens enredaran tant que no traurem el diari. I vam estar durant, jo crec que 2 o 3 setmanes amb un únic corrector durant cada dia i que vam haver diari pres. No hi havia correctors automàtics en aquell temps, tots ho havien d'escriure tots. Les agències de notícies les escrivíem nosaltres, directors, subdirectora, redactor en cap, tots escrivíem. Vam anar posant correctors i supos jo que la qualitat del diari que millorada d'un punt de vista lingüístic. A l'última hora en tenim un. I no és un corrector, és un supervisor. Però he de dir que és una mala experiència, perquè els redactors de l'última hora pensen que hi ha un corrector i que, evidentment, com que hi ha un corrector, hi ha un tancament, un redactor en cap de tancament, etc. Si fan falta ja els atendran. I fa d'haver, no sé, 2 anys, una cosa així. Varen tenir una problemàtica de baixes, de malalties i no sé què. I vaig dir, s'ha acabat. Cridaré a totes les seccions del diari i els diré, senyores, no tenim corrector. Per dir que, per favor, espavileu. I llavors puc dir que són els diaris d'última hora, aquell temps que vàrem estar sense corrector, que han sortit més nets. Han sortit sense faltes. Era una meravella. Per què? Primera, perquè la gent sap escriure en castellà. És a dir, en sap. Pot ser que hi hagi qualque falta de sintàctica, però la gent sap escriure en castellà. I la segona, quan té la pressió de damunt de saber que allò que publica és el que sortirà publicat, ja li diu al company, ja li diu, escolta, o va molt alerta a escriure com ha d'escriure. Aleshores, el tema de la correcció, de l'assessoria,
com vosaltres dèieu, està molt bé des d'un punt de vista cultural i jo crec que un diari en català ha d'estar ben escrit. És a dir, jo crec que és una exigència absoluta. Aquesta exigència absoluta que està a un diari en català, a un diari en castellà no hi és. I, de fet, llegeixes diaris... Jo, quan estudiava periodisme, me'n recordo que hi havia un professor que ens va dir: os voy a dar un punto de nota por cada falta que encontréis en el país. És que realment l'any 1978, 79, que te diguessin, te dono un punt de nota per cada falta que trobis, tu dius, però, amigo mío, és dir, no, és que no hi havia faltes. En canvi, en català n'hi ha. I això, per mi, és un hàndicap periodístic, perquè ja dic que nosaltres, la nostra feina, la feina dels periodistes, és transmetre informació. Que sigui informació que arribi a un lector i que aquest lector la pugui llegir. I la pugui llegir bé. És a dir, que la pugui entendre, que sigui interessant i que, evidentment, estigui fermada per lo que és la realitat de les coses. A partir d'aquí, tota la resta de les coses, des d'un punt de vista periodístic, són extras. I des d'un punt de vista empresarial, llavors podeu imaginar, encara ver més. I això és el que vos volia dir. Moltes gràcies una altra vegada a tots tres i començarem a la tercera pregunta, el tercer bloc. La pervivència de la premsa en català a Mallorca a estones sembla compromesa per les circumstàncies. Considereu que és útil, necessari o fins i tot imprescindible el suport de l'administració pública als mitjans escrits en la nostra llengua, o aquest fet podria ser vist com la constatació inconvenient d'una feblesa? Què en penseu? En aquest cas, podria començar en Enric Borràs, continuar en Miquel Serra i acabaria el torn en Gabriel Mansà. Moltes gràcies. Bé, començaré responent enganxant amb la pregunta anterior. Com he deixat anar abans un moment, intentant ser provocador, espero que hagi funcionat una mica, el català no està normalitzat. No tenim una situació de llengua normal ni de país normal i això es nota en diferents aspectes. Tenim una contaminació diària del castellà que és evident en els textos escrits, no ja periodístics, sinó a qualsevol àmbit de l'administració. Calcs d'estructures del castellà, per molt que s'utilitzen les paraules de manera correcta, es converteixen en expressions que són calcades, formes artificioses o que en castellà serien normals i en català queden recargolades o fora de lloc, i això ens ho trobem molt segur. Això passa perquè el castellà és el principal idioma en l'oci, en els mitjans de comunicació i en la major part dels aspectes de la nostra vida. Aquí, a Mallorca, a Barcelona i a qualsevol lloc que sigui catalanoparlant sota l'administració espanyola. Això genera una disfunció, i una disfunció que s'ha d'abordar amb el suport de les administracions. Cal el paper de la gent, cal que els ciutadans siguem conscients d'aquesta realitat i que actuem en el nostre petit àmbit intentant millorar i aprendre com parlam, com escrivim i intentant fer servir i mantenir l'ús viu de l'idioma, però les administracions han de tenir un paper i han tingut un paper important, però han d'anar més enllà del que han anat fins ara. En aquest sentit, el suport de les administracions als mitjans de comunicació en català és imprescindible. Tal com estan les coses, amb una llengua minoritzada que no està normalitzada, que ni tan sols hi ha un coneixement adequat per part dels professionals que surten de les facultats, doncs cal un suport de les administracions si es pretén que el català visqui i que no passi això que passa ara, que és que la gent surt llicenciada, graduada ara, amb màsters o doctorats, fent faltes. Llavors, en aquest sentit, per mi és indubtable. Sí, la pervivència de la premsa en català és complicada? Ho és. Ho és de tota la premsa. Això és un altre tema que abordarem més endavant. Però el català té una situació diferent, que és que partim d'una situació de llengua minoritzada, amb una diglossi que encara és galopant, amb un paper del castellà predominant en l'oci en els mitjans de comunicació, que és més que evident. En aquest sentit,
no pot ser un poc convenient que hi hagi suport d'administració. Hi ha una feblesa, hi ha una situació de precarietat, negar-la no serviria per res, només empitjoraria la situació. Per tant, admetem-la i actuem amb la conseqüència. Des del meu punt de vista, les administracions encara fan massa poc per la defensa del català. I aquí deixo la meva paraula perquè parli més següent. Moltes gràcies. Sí, me toca a mi. Clar, és que les institucions estan obligades per llei a protegir la premsa en català. Estan obligades per llei. Per tant, així com des del govern balear i estones també des del Consell de Mallorca se van crear mitjans de comunicació, se va crear la Televisió de Mallorca, se va crear IB3, IB3 Ràdio, i la part audiovisual està coberta, més bé o més malament, però està coberta. La part de premsa escrita i premsa digital no hi està. Tots són iniciatives de caràcter privat. Per tant, evidentment que les administracions han de donar suport en aquestes iniciatives que són privades. I ho diu la llei, i ho diu la meva empresa i tot, perquè està escrit i s'han obligat en això. El que passa és que no hi ha una constància. És a dir, segons qui governa hi ha ajuts, segons qui governa els ajuts desapareixen, però desapareixen del tot, arriben a zero. Determinades institucions ajuden, altres no. Per exemple, des d'Europa nosaltres no hem tingut mai un ajut. Des del govern estatal de Madrid tampoc no hem tingut mai un ajut. I segurament haurien de ser institucions que també s'hi implicassin. I sobretot no sé què és trajectòria, que hi hagués durabilitat en els ajuts. En aquests moments hi ha uns ajuts que ets puc dir, vull dir, en aquests moments els ajuts que tenim, que han estat potser més alts de la història, a nosaltres ens representen un 10 o un 15% del nostre pressupost. Per tant, tampoc són uns ajuts que te permetin fer virgueries, no? Per tant, òbviament que sí, aquesta seria la meva resposta. Bé, jo crec que aquí hi ha dues circumstàncies. Una, efectivament, com deia en Enric, la nostra llengua no està normalitzada. I és la nostra llengua, i és la llengua d'aquí, i és la llengua que tothom hauria de conèixer, i és la llengua que està protegida. I, clar, això fa que qualsevol activitat en la nostra llengua, activitat comercial, tingui un hàndicap, que estigui il·lustrada. Això fa que se l'hagi d'ajudar, perquè si no encara tindrà més dificultats per poder sobreviure o subsistir. Això és una penalitat. És a dir, quan empreses periodístiques, quan periodistes, com avui hi ha una manifestació, una concentració a Palma de 8 de periodistes que la nostra situació, la situació del sector i especialment de les persones és complicada, doncs clar, tothom sempre mira cap a les institucions, no? I segurament què és el que hem de fer, perquè realment no tots som un. Jo crec que el periodisme, la comunicació professional, sempre és un bé que s'ha de respectar i protegir. Però tampoc, o també hem de mirar també per l'altra banda, és a dir, les empreses periodístiques, els projectes periodístics, el que volen i el que aspiren sempre és a ser independents, és a dir, de poder tenir la llibertat per poder dir totes aquelles coses que se pensen. Clar, quan tens condicionants, especialment de poders públics, vulguis que no, te llastra aquesta independència.
Jo, el model britànic, que és un model que a mi m'agrada. És dir, la BBC, jo crec que menys que tots sabeu com funciona, que no està supeditada als poders públics. I després, la premsa, les institucions no s'hi publiciten, però per altra banda tenen ajudes que són de caràcter fiscal, de Monsiva, hi ha altre tipus d'ajudes que no són directes, que no són econòmiques, que no te paguen. No? Clar, tot això són terrenys complicats per mi com a periodista, perquè per una banda veig que efectivament ens han d'ajudar, perquè si no ens ajuden el periodisme desapareixerà directament, els costos de producció són molt alts, no en parlem ja si són diaris de paper o publicacions de paper, i per l'altra banda també veig que com més t'ajudin, també, clar, tens més compromisos, no compromisos comercials, sinó compromisos de caràcter públic. I això a Madrid ho veiem claríssimament. Jo no sé si seguiu la premsa de Madrid, però la premsa de Madrid, tot el tema, per exemple, de Catalunya, quan se qüestionava el sistema, veies unes coses que només s'expliquen des d'un punt de vista econòmic per part de les grans empreses d'aquest país i també per part d'un govern que se pensava que això se n'anava en orris. Clar, mesclar llengua minoritària en periodisme, en transmissió d'informació amb empreses privades, amb poders públics, tot això són un poc una misèria. Si el periodisme, si les empreses periodístiques, si el sector pogués viure per ell mateix, jo crec que les coses anirien millor en general, no només a nosaltres en general. I he acabat. Moltíssimes gràcies a totes una altra vegada. Hem travessat l'equador dels blocs de preguntes, en total n'hi ha 5, i queda o falta un quart d'hora per arribar a les 8. Ens havíem proposat que l'intervenció primera dels ponents durés una hora, més o manco, i després poder obrir el debat en els assistents en aquest col·loqui. Per això vos demanaria que els dos blocs de preguntes que venen ara fóssiu tan sintètics com ho heu estat fins ara, però que no vos allarguéssiu més. Mireu, tant el Diari de Balears en el moment que va néixer com l'Ara Balears també, sé i me consta que de qualque manera se van emmirallar en el model de premsa forana, en el sentit de premsa de proximitat, la varen cercar de qualque manera i la pregunta que vos plantegem ara és a veure si la premsa forana hauria de ser una llavor per bastir un gran mitjà diari o, no sé, amb quina freqüència, a nivell de Mallorca. O penseu també que cadascú ha d'anar pel seu vent. Aquestes iniciatives d'entrar en contacte amb la premsa forana per part dels diaris fets a Palma i que intenten abastar tota l'illa han reeixit, han estat útils, han funcionat o no han funcionat. Vos deixo un poc pregunta oberta a veure quina ha de ser la relació d'aquesta premsa, direm, més grossa amb la premsa forana. Perdoneu. Donaríem entrada en Gabriel Mercè com a representant avui d'una publicació de premsa forana, continuaria a Miquel Serra i acabaria en Enric Borràs. Gràcies. Bueno, clar, jo vaig ser president de premsa forana precisament fa uns anys. Avui he parlat amb l'actual president, el Rafael Oliver. Avui a premsa forana hi ha 35 mitjans en paper, alguns dels quals tenen versió digital, 35, i 2 que són exclusivament digitals. Fa 10-15 anys
aquesta xifra era superior. Vam arribar a 45, 10 més, no? O 8 més si no els tenim en compte digitals. En aquell moment no hi havia pràcticament digitals. Si s'hagués hagut de fer un gran mitjà que se nodrís d'informacions publicades a la premsa forana, probablement aquell moment era bo, però ara millor ja no. I probablement se va fer, perquè ara Miquel Serra mos ho podrà explicar més o millor, però el diari de Balears va donar molt de protagonisme en els pobles, a la part forana, i segurament molts dels seus corresponsals, com ja va passar també en Diari Mallorca, especialment, i en última hora, molts dels seus corresponsals eren col·laboradors de la premsa forana. Per tant, això ha existit en català i ha existit en castellà. Clar, dins la part forana de Mallorca, dins la premsa forana de Mallorca, el que hi ha són molt pocs professionals. N'hi ha molt pocs. La majoria dels mitjans són de persones, primera, que no són periodistes, i segona, que no dediquen tot el temps o no se dediquen laboralment en el mitjà de comunicació, sinó que ho fan estones perdudes quan poden i quan han acabat les seves ocupacions laborals. Per tant, això seria la meva intervenció. Sí, nosaltres, com deia en Biel, quan vam començar amb el Diari de Balears, vam fer molta feina i ens vam posar en contacte amb totes les publicacions de premsa forana. De fet, el Diari de Balears era un projecte que tenia la voluntat d'aglutinar totes les publicacions i, de fet, jo crec que he parlat gairebé amb tots els directors que hi havia en aquells moments i van fer molta de feina en aquest sentit. El que passa és que, clar, són dues coses, bàsicament. Una cosa és dir qui és el periodista o qui és l'informador, qui és el responsable d'una publicació de premsa forana que pot estar en contacte gairebé diari amb un diari, amb un periòdic. Perquè els ritmes són totalment diferents. Hi ha revistes setmanals, n'hi ha que són quinzenals, n'hi ha que són mensuals. El diari surt cada dia, però cada dia, és a dir, de dilluns a dilluns. I els ritmes són frenètics, són ritmes totalment diferents. Les corresponsalies, els corresponsals, avui en dia que hi ha mitjans tècnics, són més sofisticats que no un temps, per ventura, si tenen més interès en les coses o fan feina a una publicació de premsa forana professional o semiprofessional, per ventura sí que poden tenir corresponsalies, poden fer de corresponsals, però la revista com a tal és molt difícil que pugui generar actius per un diari. I és una pena, perquè una cosa podria complementar-se amb l'altra, però són ritmes totalment diferents. Nosaltres ho vam intentar i va funcionar molt parcialment. Molt parcialment. Entenc que vaig jo. Bé, nosaltres, quan vàrem començar amb l'Ara Balears, també ho vàrem intentar, sobretot en la vessant digital, i vàrem arribar a acords amb algunes publicacions i recordo que de tant en tant alguns dels temes que ells publicaven a les seves webs els duien a la factura. Però hi ha diversos problemes per fer això. Primer, el ritme és diferent i nosaltres som un setmanari. Per nosaltres el setmanari duiem un tipus de contingut que cerca ser llarg, de reportatge en profunditat, que sigui atemporal, que no caduqui fàcilment i que pugui interessar més enllà d'una població concreta. Per tant, això dificulta i impedeix que molts dels continguts que duen les publicacions de premsa forana puguin entrar al setmanari. I, en canvi, el digital és molt més d'immediatesa, molt més d'actualitat del moment i moltes d'aquestes publicacions de premsa forana no tenen una web potent o que s'actualitzi diàriament. Els ritmes són difícils d'encaixar. Tot i així, no hi he renunciat. He començat a reprendre les reunions amb capçaleres de premsa forana i estic pensant com podem engirolar-ho d'alguna manera per millorar la relació, perquè un dels assumptes pendents que tenim com Ara Balears és precisament la presència de la part forana. Per tant, una bona solució seria per la relació o una relació més estreta amb determinades publicacions de premsa forana amb acords diversos, intercanvis o hi ha 1000 fórmules que es poden explorar.
Però a partir d'aquí, clar, hem de trobar aquelles publicacions que tinguin un nivell de professionalitat que ens pugui encaixar o que acceptin que editem els textos i els adaptem al nostre format. No és tan fàcil. Que hi ha possibilitats i que crec que encara es poden explorar, sí. Jo crec que hi ha camí per córrer aquí i hi ha d'haver... Són tot publicacions que podríem compartir sinergies i venen temps d'ús pels mitjans de comunicació i per la premsa impresa en concret, digital impresa, per les dues. Per tant, si podem trobar fórmules, i jo ja estic completament obert, les cercaré. A partir d'aquí, que els mitjans de premsa forana pel seu compte provin de fer una capçalera conjuntament, doncs, si ho volen fer, els animo a intentar-hi. Com més siguem, millor per tots. Però no és fàcil, aviso. I jo crec que els tres aquí que estem parlant ho sabem. Moltíssimes gràcies a tots per la nostra treballada i abordarem la darrera pregunta d'aquest col·loqui d'avui vespre. L'any 1995 va néixer el Diari de Balears sota la xopluig del grup Serra. Va sobreviure, després va donar pas a l'Ara Balears i l'Ara Balears va haver d'abandonar prou aviat la seva periodicitat diària i va passar a ser un diari que sortia 2 dies a la setmana i ara ja és un setmanari. És cert que hi ha una web potent, i això també n'haurem de parlar en aquesta pregunta, però la qüestió és que des de fa anys Mallorca no disposa d'un mitjà de paper en català diari. Això què vol dir? Que no tenim un mercat, no tenim els professionals, no tenim els lectors. Què fa falta perquè hi pugui haver un diari de paper que surti cada dia a Mallorca? És possible o realment ja s'ha convertit en inviable i això està relacionat amb la crisi, per exemple, del paper que pateixen tots els mitjans de comunicació escrits avui, no? I que han hagut de potenciar les seves webs i que per ventures sí que hi ha una inversió important de dels pes i d'esforços de les webs amb informació diària. En podem parlar ara. Per abordar aquesta darrera pregunta, l'ordre d'intervenció serà Gabriel Mercè, Enric Borràs i Miquel Serra. Bueno, és una pregunta que potser en Miquel i en Enric poden dir més coses que jo, perquè ells tracten més l'àmbit insular o l'àmbit autonòmic, l'àmbit d'Illes Balears, i jo m'he quedat més en el reducte local de Sóller i els petits municipis que tenim al nostre voltant. De tota manera, ells han esmentat abans una qüestió, que és que han comentat que fer un mitjà de comunicació en català presenta una sèrie de desavantatges respecte de fer-ho, per exemple, en castellà. Nosaltres a Sóller no ho hem notat. També és vera que nosaltres aquí a Sóller tenim un monocultiu de premsa en català. Som La Veu i som el Sóller, i tots dos editem en català. Per tant, no tenim una competència d'un mitjà en castellà. Però la veritat és que mai hem trobat ningú que no se volgués anunciar o que no volgués comprar, que no volgués llegir o que mos demanés un canvi. Això no ho hem trobat mai. I crec que això, en molt de pobles de la part forana de Mallorca, crec que podria passar. Per tant, que ha mancat perquè no existís un mitjà de comunicació en català, no ho puc respondre, no ho sé. Potser ha faltat valentia, potser les iniciatives que van arrencar no van saber connectar en el públic i no em podria dir ara mateix quins van ser els motius. De tota manera, crec que estan canviant de cicle. I avui, abans de venir aquí, mirava
xifres de vendes de diaris i els diaris en paper me refereix, han caigut moltíssim, han caigut moltíssim. I ara posar-se millor a pensar de fer un diari en paper en català és una aventura molt complicada, molt. En català i en castellà i en qualsevol altra llengua també, però en català és molt complicat. I tot i que en digital, ara mateix vos he d'anunciar que aquesta setmana amb un grup de companys s'han posat en marxa un diari digital que es diu foravila.net i intentarem dur-lo endavant. És un mitjà en català orientat sobretot a temes de part forana i l'hem posat en marxa aquesta setmana. Per tant, és molt nou i no sabem tampoc cap on tirarà, però bueno, nosaltres ho intentem i farem el que podrem. Gràcies. Aquest és un tema complicat que donaria per si sol per parlar un parell d'hores més. Però bé, intentaré resumir-ho molt breument. Primer m'agradaria dir que el pas de 2 dies a setmanari de l'Ara Balears no va ser una renúncia en aquest sentit. No va ser passar a sortir menys dies per estalviar despeses, que també és una de les coses que ha implicat, sinó una decisió per fer un model molt diferenciat. No volíem ser un diari que surt 2 pics a la setmana, perquè considerem que això no encaixa amb el que volíem fer, sinó fer 2 productes molt diferenciats. La immediatesa, la informació del dia a dia a la web, i un setmanari amb informació que vagi més enllà del dia, que puguis llegir durant tota la setmana i no que caduqui, que porti continguts més propis i que es complementi amb la web. Per què? Perquè, com ha comentat en Gabriel Mercè, la premsa diària, la premsa escrita diària està caient. I està caient perquè té la competència del digital. I és una competència molt dura, perquè alhora el digital té un problema de model de negoci important, que és com es fa rendible el periodisme digital. La publicitat no és suficient. La publicitat no dona perquè un digital que tingui una redacció llarga, que tingui una redacció amb desenes de persones tiri endavant. Ha de ser una redacció molt petita perquè pugui ser viable. I el paper té la complicació que està perdent lectors. Llavors, què intentem fer? Un paper que no entri en xoc amb el digital, sinó que ofereixi continguts que siguin més de llarg recorregut, que sigui més agradable llegir en paper que a la web, potser, això depèn de la persona també, evidentment, i un digital que vagi més en l'immediatesa i que, evidentment, també vulgui tot el tema del paper i aportar un model de mur de pagament pel qual per veure determinats continguts s'hagi de pagar per fer determinats continguts. Però el problema no és de les mitjans en català, és de la premsa impresa general. S'agreuja amb el català? Sí, la situació és més complicada. El pas de... Quan vaig passar del de Balears a l'Ara Balears i vam muntar l'Ara Balears, sortíem cada dia i l'esforç que hi havia allà al darrere era increïble. O sigui, va ser una mica més d'un any duríssim en què sortíem cada dia de la redacció a la vora de la mitjanit. Era realment dur pels pocs que érem tirar allò endavant i no sortien els números. Per això vam haver de fer el pas a fer de 2 dies. No sortien els números perquè no vam connectar amb la gent. Jo crec que aquell Ara Balears va connectar molt amb molta gent. No és només connectar, que també, sinó que quan connectes amb algú que el que fa és llegir-te a la web cada dia, però no hi posa tot res, resulta més difícil que allò es pugui financiar de cap manera, perquè amb els banners que veu no basta. Llavors, a partir d'aquí hem anat avançant. Jo crec que el que hem fet amb l'Ara Balears és un dels moviments que acabaran fent molts mitjans de comunicació de premsa escrita, que és canviar els seus models impresos o fins i tot eliminar-los. Ja hi ha alguns altres mitjans que han tirat aquesta opció, i no només en català. Per tant, només hem fet que avançar-nos una mica. I en aquest sentit vull reivindicar que el pas de 2 dies a un dia, però amb moltes més pàgines i uns continguts bastant diferents, per mi no és una renúncia, sinó una victòria. I les xifres ens avalen, està funcionant, funciona millor, o sigui que crec
que continuarem endavant. Ja està. Bé, jo crec que la pregunta, Toni, que feies se respon molt fàcilment. És a dir, el que falta són lectors. I el que falten després són anunciants. Anem a veure. És a dir, l'esforç que van fer amb el Diari de Balears, quan el van publicar, i més endavant, jo crec que va ser molt significatiu, perquè les primeríssimes firmes de la llengua nostra, del català, que hi havia, tots s'hi van volcar. Jo crec que, és a dir, tenir Nadal Batlle, tenir, no sé, en Blai Bonat, no sé, hi ha altres firmes que teníem en aquell moments de primíssim nivell, Llorenç Capellà, en Guillem Frontera, etc. En tota la il·lusió, la campanya de publicitat que varen fer quan vàrem sortir, el gran redisseny que varen fer, que varen guanyar un premi europeu de redisseny, una redacció de 30 periodistes professionals que feien periodisme de bon de veres, és a dir, cada dia. En totes les dificultats que també s'han de mencionar, de dificultats que és que molta gent de sala nacionalista, i no parlem ja de sales radicals, te critiquen. Te critiquen perquè el model lingüístic no és correcte. Te critiquen perquè has de ser més radical. Te critiquen perquè tu has de ser més nacionalista que tots els nacionalistes. És a dir, les crítiques que tens dels teus són realment importants. I jo els he viscudes d'una manera, vull dir, fefaent, de bon de veres. Després, evidentment, tens gent que te dona l'esquena. És a dir, a partir de Ciudadanos antes no hi era, a partir del PP per endavant, és a dir, tot allò són terrenys que si te poden fotre, te foten. I quan te poden fotre? Te poden fotre donant notícies a uns altres. Els teus periodistes s'arriben fins i tot a desanimar, perquè, joder, és a dir, tot el que feim, tot el que estem intentant, tota la mà esquerra que hi pos, etc, i després resulta que me donen la notícia a mi, però també una altra. És a dir, primícies, supercomplicat, una primícia complicada, de l'esquerra i de la dreta, de per totes les bandes. És a dir, tu navegues sempre, i Enric ho deu saber, a part de l'esforç titànic que és fer un diari cada dia, navegues en contra de totes les aigües. És a dir, aigües que t'ajudin molt poques. I ho puc dir perquè som director de l'última hora i a l'última hora tots els vents venen favorables. I això d'aquí, la persona és la mateixa. És la marca i és, evidentment, la llengua. I això és importantíssim per saber per què no hi ha premsa en català, perquè no hi ha lectors. I si no hi ha lectors, no hi ha anunciants. I alerta després encara, perquè Soia pot ser que sí, que Soia, evidentment, és que està totalment normalitzat, però jo m'he anat a quioscos a demanar el meu diari i m'han dit, amb molta de gràcia, no ho tenim. Dic, joder, però mira tu. És a dir, jo vaig aquí tots els diaris, menys el meu, i aquest senyor em diu, per aquí no el tenim. Hòstia, i això a mi m'ha passat. A mi m'ha passat això. Aleshores, fer un diari és duríssim, és que estem dins redaccions dels diaris, sabem el que és això. En aquests moments de crisi encara haver més, perquè realment l'aigua la tenim fins a l'escoll, i fer un diari en tota la pandèmia, damunt encara, que cada dia t'arriba a infectar tu mateix i t'arriba a infectar el cap, que és duríssim, fer un diari en català avui en dia seria una feina titànica. I, de veritat que ho deia la Mercè, avui en dia les tendències estan canviant. És a dir, avui, cap a on anem no és a fer diaris de paper, anem a fer diaris que són diaris web. Anem fent processos de convergència que dins l'última hora són durs, o ho són també els altres mitjans, perquè els periodistes clàssics, com jo mateix, nosaltres fem feina en premsa perquè ens agrada la informació, ens agrada depurar-la, contrastar-la, mimar-la, publicar les coses ben publicades. I fem feina amb companys nostres que fan feina totalment a l'enrevés, perquè són redactors web. I aquests volen publicar tot d'una, i aquests no els diguis si hi ha verb en batxa o sensatge. Aquests van directament a comunicar, perquè si gent lletgesqui. Evidentment, si vas i els hi parles d'aquests, que són companys meus, que fan feina a les taules de vora meu. Vas a dir-los en català, i que en català, si és un pronom feble o és un pronom... Vamos, que et diuen, escolta, mira, jo estic aquí per transmetre informació i anem-les totes. I aquests processos que estem visquent tots els diaris ens acabaran succionant. Jo
ho tenc claríssim. Jo ja tenc una edat que jo no sé si ho veuré o no ho veuré. Jo estic participant ara dins la convergència i la transició dins el diari Última Hora. Sé lo dur que és això. M'imagino, perquè he fet també visites a altres diaris, que no, tots estem igual. Tots estem amb aquesta esquizofrènia, amb aquests canvis de models, anant cap a una banda que, com deia en Enric, això serà rendible. El model al qual ens estem ficant donarà perquè puguem mantenir la nostra activitat. Perquè, per exemple, ara Balears. És un setmanari magnífic. Jo soc subscriptor de l'Ara Balears i m'encanta. És molt bon producte. Els articles que hi ha són sensacionals. Però, escolta, tots aquells que haurien de llegir l'Ara Balears o l'haurien de comprar, millor dit, el compren. El compren. Clar, si no tenen lectors, què fas? Si els teus lectors són lectors gratuïts, un dia m'ho va dir Nadal Batlle, perquè va cridar un senyor quan van començar en la pàgina web del diari de Balears, que van ser pioners, va cridar un senyor per protestar. I en Nadal va dir, quan tu cridi qualcú per protestar, digue-li, vostè quan paga? Quant ha pagat vostè? I clar, he estat sotmès dins unes dinàmiques informatives i de consum que ja m'estic allargant i ja me calla. Perdoneu perquè m'estic revolucionant, però bueno, la pregunta que fa Antoni, què fan falta? Lectors. Després de lectors que fan falta? Anunciants. Així no ens faran falta ajudes. He acabat, Toni? Bé, que ara diguem una cosa, ja que no m'atallen. Me sentiu? Bueno, quan van fer el trànsit del diari de Balears a l'Ara Balears, jo me fa gràcia pensar-ho, perquè la quantitat immensa que varen tenir de condols de gent, quin gran diari, quin diari més magnífic, quina pena, que tancau, que parell mentida. No tancam, nosaltres donem el relleu a l'Ara Balears i mantenim la nostra pàgina web de balears.cat. Però la quantitat de condols, de plors, de pèsames que van rebre, tu dius, si tots aquests que m'han donat el pèsame, el condol, haguessin comprat cada dia el diari, no hauríem arribat fins aquí. I això, vos ho dic amb absoluta sinceritat. És a dir, fan falta lectors, fa falta que aquella gent que tant critica, aquella gent que diu que sí, que compri el diari i que el faci millorar. Això és el que vos fa falta per tenir premsa en català. Jo haig de dir que estic molt d'acord amb el que acaba de dir Miquel Serra i falten lectors i falta suport de la mateixa gent que moltes vegades trobes que et critica i perquè llegeix el contingut a la web però no es fa ni de subscriptora digital. I en aquest sentit jo soc partidari de fer un pas cap a un model cada vegada més tancat, que qui vulgui llegir hagi de pagar. Això passa per fer productes de cada vegada més qualitat, és evident, però és que hem de trobar una manera de fer que el model funcioni, i en català és especialment complicat, i l'esforç de fer, jo ho he viscut tant al diari Balears com a l'Ara Balears, l'esforç de fer un diari en paper és duríssim, i de fer un diari en paper quan tots els vents et bufen en contra, que continuen sent tots en contra, és complicat, i per tant, jo haig de dir que era un redactor quan treballava amb el Miquel, treballava sota les ordres del Miquel, i ara veig les coses molt diferents, perquè ara estic al capdamunt i es veu tot des d'un altre punt de vista, i tot és més complicat. No sé, tinc la sensació que han fuit els moderadors o...
Sí, disculpeu, han tingut una caiguda d'internet sobtada i no sé si heu continuat vosaltres el debat sense moderador, però em sap molt de greu perquè tot havia anat molt bé fins ara i ara ens hem hagut de connectar a través del mòbil perquè no podíem seguir. Exacte. En qualsevol cas, com que són les 8:15, sí que si hi ha qualque persona que vulgui fer qualque pregunta dels assistents, li agrairíem que ho sol·licités a través de xat i nosaltres li donaríem veu i que si fa una pregunta que l'adreci a un dels 3 ponents i així no ho allargaríem de més. I sobretot, si pot ser que siguin preguntes, no que siguin asseveracions o reflexions, sinó més aviat preguntes adreçades aprofitant que tenim 3 directors dels 3 mitjans més potents que hi ha hagut a Mallorca en llengua catalana. No sé si hi ha cap intervenció, si hi ha qualcú que vulgui intervenir. Si no, me comenten també els administradors que si qualcú vol intervenir simplement desactivant l'opció del micròfon o activant l'opció del micròfon també ho podrà fer. Si hi ha qualcú que vulgui fer qualque pregunta, ara és el moment. Perfecte, i com que veiem que no hi ha cap pregunta, nosaltres simplement volem agrair moltíssim la presència dels 3 ponents, sobretot dels que tenen diaris en ple tancament en aquest moment i que han hagut d'abandonar les seves tasques per estar amb nosaltres. Per tant, els agraïm moltíssim l'esforç que han fet i vos emplaçam a la ponència de la setmana que ve, que tindrà lloc a la mateixa hora i en el mateix format. Ens mantindrem informats. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies.